Hola, sóc en Martí. Avui us presento en Clar de la Ciutat, il·lustrador i escrit per Aleix Smith. Va d'un gos que té aventures amb el seu company, el mitjonet Borrisol. Va a la ciutat i fa moltes coses divertides i gracioses. M'ha agradat i us el recomano perquè li agradin els gossos. Gràcies per haver-me escoltat.